popular està entre nosaltres des de fa molt de temps. Això és Té Ben Balat, la teva pista de ball. Comencem! Fer la pregunta, vols ballar amb mi? O anem a ballar? A través dels anys ha anat evolucionant segons el temps, l'època, l'edat i les circumstàncies del moment. Quan eren jove, buscaves les balades per veure qui et treia a ballar. Però actualment, els joves d'ara van més aviat a les discoteques, que és un sistema de ball molt més lliure i individual. Però anem a parlar de balls de saló. El ball de saló és una sèrie de moviments que es fan amb una parella coordinats per una coreografia determinada segons la música i el compàs. És a dir, el ball de saló es balla amb parella. Sí que és veritat que molts temes de balls de saló s'han adaptat a fer-ho amb ball en línia, però això és un tema que anirem parlant en els pròxims anys. El ball de saló normalment es classifiquen en dos grups, els estàndards i els llatins. El ball d'estàndard són balls més aviat tancats, és a dir, entre els dos ballarins s'han d'agafar de les dues mans. És una postura més rígida i amb més moviment de les cames. Alguns d'aquests balls hi podem trobar el vals, el foxtrot, el tango, el vals anglès... El ball llatí és un ball molt més obert. Et permet ballar només agafats d'una mà. Això fa que tinguis molt més moviment i podem fer moltes més figures. Alguns d'aquests balls poden ser el xa-xa-xa, el pas doble, la samba, la salsa, entre altres. Ja tenim après els dos estils de balls de saló. Ara ve la gran pregunta. S'ha de saber ballar per anar a ballar? Rotundament i clarament, no. Ballar és una acció que es fa seguint el ritme de la música. És deixar-te anar i fer el que el cos et demana quan sent els compassos musicals. No has de tenir vergonya per anar a ballar. I el sentit del ridícul no hi ha de ser. Has de ballar com vulguis, o que et porti el ritme. S'ha de saber escoltar i moure't. Per suposat, no es balla pels altres, sinó per un mateix. Si estàs ballant amb la teva parella, t'hauràs de coordinar amb la parella. I si estàs ballant sol, deixa't. Ara aquí som, us recordo que si no esteu subscrits en el canal, ara és el moment de fer-ho. Aneu a la paraula subscriure't i, sisplau, preteu el botonet de subscriure't amb la campaneta. I si us està agradant el vídeo, com no, poseu un like, que així m'ajudareu a fer conèixer el canal. Hi ha estudis que demostren que ballar és l'eina perfecta per superar depressions. Contribueix a alleugerir l'estrès i és inevitable somriure, important per a la salut humana. Resumit, anar a ballar pot ser una bona recepta per la vida estressant que vivim. Ballar també es considera un esport. Tant és així que cada any es fan competicions per arreu del món. Es valora la postura, el vestuari, els moviments i moltes coses més. Però aquí, en aquest canal, no parlarem del ball competitiu, sinó del ball social i festiu.
Ens veiem en els pròxims vídeos. Irem treballant els diferents balls. També visitarem alguna sala. I molt aviat, una inauguració d'una sala nova a Cornellà. Això és TV Embalat, la teva pista de ball.